veritat és que l'any passat vam tindre la primera experiència, va ser una experiència força positiva i esperem que aquest any, un cop s'està consolidant més la fira i la situació econòmica sembla doncs, que poquet a poquet té una evolució a millorar, doncs permeti incrementar l'activitat. Jo crec que aquest tipus de fires són importants per dos motius especialment, tres motius. Un, des d'un punt de vista del port, li dona un impuls important i el situa dins dels ports de referència del nostre entorn. El segon aspecte que jo volia destacar és que trenca mites de que la nàutica és un esport per rics. Evidentment doncs, que hi ha barcos de 10 milions d'euros com hi ha cotxes de 300.000 euros. Però també doncs, hi ha opcions nàutiques, hi ha embarcacions a preus molt assequibles i jo crec que aquest tipus de fires el que permeten és acostar una mica més al que és el món de la nàutica en el conjunt general de la població. I el tercer aspecte, no menys important, també és el que fa referència al fet de que serveix perquè les empreses, els negocis que s'exposen, que estan relacionats en l'àmbit de la nàutica, doncs puguin fer activitat i puguin fer alguna venda o donar a conèixer els seus productes. Crec que des de tres punts de vista resulta molt positiu. Ara només falta que el temps acompanyi, que deixi de ploure per poder gaudir aquest cap de setmana, però l'any passat la valoració va ser positiva per part dels industrials i és el que ens ha animat aquest any a tornar a arrencar.